L'insuportable angoixa existencial de l'homo sapiens sapiens arriba al seu clímax quan toca pagar Hisenda. Calma, aclarim conceptes. Un cop l'any has d'omplir un formulari molt divertit dient-li a l'agència tributària el que has ingressat. Ja sigui calarons guanyats per feina o activitat empresarial, guanys i pèrdues patrimonials, herència, transmissió d'accions, etc. O rendiment del capital mobiliari o immobiliari, lloguer d'un pis, comptes bancaris, etc. També hi comuniques la teva situació personal i familiar per si se t'apliquen reduccions a l'IRPF. Alguns exemples. L'impost sobre la renda de les persones físiques, IRP, és el que et toca afluixar Hisenda. Però també pot ser que et tornin diners. Oh! Si durant l'any has pagat més impostos del compte. Si t'ensumes que et tocarà pagar, ves fent coixinet. Ànims!